Sabies que Previsora General és una mutualitat i això la fa diferent a la resta? Sabies que ofereixen cobertures i serveis gratuïts als mutualistes i que et cobreixen el cost mensual de l'assegurança de salut si et quedes a l'atur? Ah, i a més t'ofereixen gratuïtament el servei de defensa jurídica per si mai necessites l'assessorament d'un advocat. Que no t'ho creus? Comprova-ho tu mateix. Entra a previsoregeneral.cat, l'alternativa a la mútua tradicional.